Bé, així tinc jo el model d'ordre 1 que he completat, val? I una cosa semblant és el que heu de fer vosaltres. D'acord? Eh, una cosa que no vos hem comentat encara i que és interessant quan treballem amb Estela són aquestes dos fletxetes d'ací que tenim damunt del xi quadrat. Si cliqueu aquesta de fletxeta per avall, vos eixirà un resum de tot el que heu fet dins del vostre model. Val? Teniu bé les unitats, les quantitats que heu inclòs dins de les variables de nivell, les diferents fluxos d'eixida, fluxos d'entrada, val? Les taxes de renovació, els quocients que heu ficat. Val? És una eina molt útil quan doncs volem fer un resum, veure les unitats, veure quin càlcul hem fet, val? Podem vindre així ràpidament i veure què hem fet. Val? Per a tornar, cliquem a la fletxeta de dalt. Una vegada que ja hem fet el nostre model, el que anem a fer ara és comparar resultats entre el model d'ordre 1 i el model d'ordre 0. Val? Per això què fem? Doncs anem a la icona aquesta de la gràfica i anem a crear una gràfica. Val? Ix la gràfica buida, recordeu que hem de clicar 2 vegades dins de la finestreta i ens ixen les diferents variables que hem creat. Val? Doncs seleccionem, per exemple, les 3 variables de nivell i li donem a l'OK. Si volem comparar 400 anys de successió, ho especifiquem així, al run specs. Val? Posem 400. Li donem a l'OK, tornem al run, i la primera línia run una altra vegada. Esperem un poc, perquè l'Estela a vegades va lent. Val? I què veiem? El que veiem és, en aquest cas, que són línies més suavitzades, no? Si vos en recordeu dels resultats del model d'ordre 1, teníem coses com aquesta, val? On teníem pics, línies molt rectes, d'acord? Este tipus de dinàmica de nutrients en els ecosistemes no és habitual, val? No és natural. Val? Normalment el que tenim són descensos més suaus, val? En el que van a poc, val? No tenim aquestes coses tan dràstiques. Val? Això ens indica que el nostre model d'ordre 1 està més a prop de la realitat. Val? Aquí tenim la biomassa aèria i la solució de calci en el sòl. Crec que no he marcat la fullaraca i per tant no m'he val? Però anem a ficar-la aquí. Si donem a l'OK i li donem al run una altra vegada. Així la tenim. Val? La fullaraca, en aquest cas, la fullaraca no desapareix en pocs anys, com ens passava en l'altre model, no? Això és més lògic, també. Normalment, un bosc en el qual no tinguem fullaraca, això no és real, no? Encara que siga poca, ha de tindre fullaraca, perquè la fullaraca no es descomposa immediatament només caure al sol, val? Sempre ha de tindre. Val? Per tant, el que tinga fullaraca en aquest cas, el que hem fet és millorar el nostre model. Val? Aquí, veiem que creix, però què passa més a llarg plaç? Més de 400 anys. Si volem veure què passa a més llarg plaç, el que podem fer és posar 1.000 anys. Val?
què passaria? Li donem al run. Esperem un poc. Vale, l'estela valent en la red cua. Què veiem? Doncs que les tres variables de nivell el que fan és que arriben a una asímptota en el temps. Vale? Això també té sentit. No? Per exemple, la biomassa aèria no pot créixer indefinidament com passava en l'altre model, no? Que teníem una línia recta que creixia i creixia. No? En un bosc, normalment, la biomassa arriba a un clímax on els arbres ja no poden créixer més. No? O sigui, això és lògic. Val? Per tant, el nostre model és més real. Doncs totes aquestes coses són les que heu de comentar breument en l'informe d'aquesta pràctica, no? Que és el que demanem en el guió. D'acord?